Doncs estem a pocs minuts de que s'estreni oficialment l'Aranya a la Sala Gran del Nacional. El seu director, el Jordi Prat i Coll, i dos dels seus intèrprets, l'Ànima Riera i l'Alberto Oseller. Una obra de Guimerà poc coneguda. Per què? Perquè s'ha fet poc. Ja ho sé. I per les circumstàncies de país, també. És un autor que té més de 40 obres, en coneixem unes quantes que són les que van tenir més èxit ja en el seu moment, segurament, i ens hem quedat amb un Guimerà molt de final de segle, i aquesta ja ha propassat el segle, han passat coses molt interessants a nivell d'escriptura teatral, i aquesta Aranya no deixa de ser un món costumista, allunyat potser d'alguns prejudicis que puguem tenir sobre Guimerà, però no deixa de ser Guimerà pur i dur, no? Gent bona, gent dolenta, que queda contaminada amb una història de gent humil, amb la seva comicitat, que n'hi ha molta, i amb el seu drama, que n'hi ha molt. Volíeu un resum de l'obra? Ja està, ja el tenim. Ja el tenim. Ja podem anar estrenant nosaltres. Coneixeu l'obra vosaltres dos? No, jo no la coneixia. No, jo tampoc. Què us ha tret més d'aquesta obra, que us treu l'atenció? Home, el viatge dels personatges, sobretot perquè són uns personatges que venen com del món rural i com que són uns personatges com més innocents i com la ciutat els va com podrint una mica, no? Els va com transformant, i el personatge de masculí, sobretot en Miquel, que es queda com transformat una mica mentre va reparteixint els altres. Sí, a mi em passa que de l'obra original m'interessen coses, però m'interessen encara més de la versió que ha fet aquest senyor d'aquí, que ha passat de l'obra del 1908 al 1968 i que fa el retrat d'una dona moderna, d'una dona empoderada i d'un personatge femení molt potent. Una obra que parla de la infertilitat. Sí. És un dels temes, sí. O sigui, la base de l'obsessió del personatge Miquel és que el seu matrimoni no té fills, i aleshores en aquella època et casaves per tenir fills. I aleshores anem veient com el patriarcat, que ara en parlem tant, estava tan i tan arrelat. I el personatge que fa la Rosa, que fa la Mima, hi ha un moment que es veu atrapada, asfixiada, no tant pel fet de voler o no voler ser mare, sinó de veure que és un objecte al servei dels altres. I això crec que és el que més ha impressionat els adolescents i a la gent jove que ve. Nosaltres ens pensàvem que fèiem un exercici de nostàlgia, i en canvi el que estem fent és un exercici de no m'he de deixar portar per allò que sembla que hauria de ser lògic en aquest moment de la meva vida, sinó que jo he de conèixer per prendre millor les meves pròpies decisions. I això és el que fa la Rosa, i arriba molt potent al seu monòleg final. Una de les coses molt xules de l'obra també és que parlem amb gironí, que ja era hora que se sentís en una sala com aquesta, perquè sembla que el central ho ocupa tot i que sempre són els altres actors que han de canviar en aquest parlar, i és xulíssim. Hem fet una feina exhaustiva. Home, si ho fas està molt bé, no? Però és collonut, això. I si ho hem de fer a la sala gran, doncs encara més bé. Encara més. Heu fet prèvies, però avui és l'estrena. Estem nerviosos. D'aquí molt poca estona. Aquí ja està, ja us deixo, ja està. Acaben de dir que els deixo, ja ho sé, ho he entès. Però és d'aquelles coses absurdes de que penses, ostres, fa 3 dies que l'estem fent amb el teatre ple, la gent està responent súper, i de cop dius, però si ja l'hem feta, per què ens hem de posar avui així? Però bueno, és el dia de l'estrena. Molt bé. Centenari Guimerà, i una de les seves obres, doncs, menys conegudes, que avui la coneixerem una mica més, l'Aranya, amb l'Alberto Oseller i Marina, dirigits pel Jordi Prat i Coll. Gràcies. A tu. A vosaltres, gràcies.